Bon dia. Els alumnes de primer de l'ESO van viure fa unes setmanes una de les experiències més esperades del curs, les festes de la llum. El dia 5 i 6 de febrer, els alumnes van participar per primera vegada en aquestes jornades plenes d'emoció, treball en equip i competitivitat. Durant 2 dies, els alumnes de primer d'ESO han estat competint en proves esportives i artístiques per poder guanyar el premi d'anar un dia a la Isla Fantasia, mentre els altres es queden fent classe normal. Els esports han estat un dels punts forts de les jornades. Sobretot, els millors valorats en els alumnes entrevistats. A mi la prova que més em va agradar va ser la de futbol. A mi la que més em va agradar va ser la de bàsquet. I a mi la que més em va agradar va ser la de teatre. En el futbol, primer C va aconseguir demostrar el que valia. I en el bàsquet, primer A va aconseguir imposar-se i ajustar els punts a la classificació general. En la prova de velocitat, en la categoria masculina, primer B va aconseguir la victòria, mentre que en la femenina ha estat primer C qui ha posat al podi. Amb tot això, primer A no es va quedar enrere, ja que va remuntar posicions amb la seva victòria a la tracció de corda i a la cursa de sacs, proves on la coordinació era clau. La precisió ha estat també un dels punts importants de la competició. Els xuts a porteria, primer C va aconseguir demostrar una punteria excel·lent. En canvi, a les bitlles va haver-hi un empat entre primer C i primer A, cosa que va fer que es mantingués la tensió fins al final de la competició. Amb tots aquests resultats, un primer anàlisi situa primer C al capdavant, seguit molt a prop per primer A, mentre que primer B es troba en l'última posició, però encara faltava la prova més decisiva i esperada per tothom, el teatre. Tal com expressen alguns alumnes de primer C, factors com la motivació constant van ser el que al final van fer una diferència entre ells i la resta de classes. Jo crec que ens va ajudar a guanyar la motivació constant de tot l'equip, érem com una pinya entre tots i ens ajudaven molt. Jo crec que el que ens va ajudar va ser la cooperació entre tots nosaltres. I jo crec que va ser com la cooperació al teatre. Amb el lema d'aquest any, Celebrem la vida, els alumnes van estar preparant durant mesos una obra original. Els nervis es notaven a l'ambient, ja que aquesta prova és la que valia més punts i podia canviar completament la posició final. Ara anem amb el teatre. Primer A va representar una història ambientada a Mataró, un conflicte entre el sud i el nord de la ciutat que s'acabava resolent gràcies al diàleg i a la cooperació. Primer B va fer una obra amb un toc màgic, una llibreta que concedia el desig que hi escrivissis en ella, representant un dilema entre l'èxit personal i ajudar a un ésser estimat. Primer C va conquerir els jurats amb una història sobre una invasió alienígena que acabava, sorprenentment, amb una gran amistat. Amb tot això, després de 2 dies de pura adrenalina, el veredicte final es va fer oficial. La classe que va guanyar les festes de la llum va ser primer d'ESO C, que podrà gaudir d'un dia a la Isla Fantasia juntament amb les altres classes guanyadores. En segona posició va quedar primer A i en tercera primer B. Amb tot això, malgrat la posició, ha estat una experiència inoblidable per a tots els participants. Felicitem als alumnes de les 3 classes per haver fet d'aquestes jornades una gran experiència inoblidable. Des de la corresponsalia de primer d'ESO us han informat Joan Alsina, Rodrigo Vide i Albert Aznar.